Hola, sóc en Jordi Sunyer, sóc investigador del Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental a Barcelona, des d'on coordinem diversos projectes finançats per la Unió Europea, com per exemple l'estudi BREATH, que avui us explicaré. BREATH pretén conèixer els efectes de la contaminació atmosfèrica en el desenvolupament del cervell i bàsicament perseguim tres objectius. Conèixer la contaminació dins de les escoles, després veure com aquesta contaminació pot intervenir en la manca d'atenció o l'excés d'hiperactivitat i, per últim, conèixer si hi ha subgrups de nois que tenen una major susceptibilitat determinada genèticament als efectes de la contaminació que altres nois. Si em voleu acompanyar, us explicaré amb més detall l'estudi BREATH. El que s'ha vist amb estudis amb animals exposats a partícules ultrafines provenents de la combustió dels vehicles dièsel és que aquestes partícules, que tenen un tamany 100 vegades inferior al diàmetre d'un cabell, entren en el cervell i es depositen a la seva part anterior, sobretot a la part olfactòria, i aquesta inflamació que produeixen és compatible amb un augment de símptomes de manca d'atenció i d'excés d'hiperactivitat. I el que nosaltres ja estem veient en l'estudi BREATH és que aquestes partícules realment entren a les escoles que estem estudiant, a dins de les classes. I ara el que estem analitzant és fins a quin punt, on hi ha més partícules ultrafina, hi ha un major nombre de nens amb aquests trastorns i també si en els dies que hi ha un major augment d'aquestes partícules els nens presenten una major sintomatologia que en dies que hi ha menys partícules. Aquesta balança representa el cos humà i l'equilibri en aquesta balança equival a la salut. No? Imaginem-nos que nosaltres vivim en ciutats on hi ha un alt grau de trànsit i aquests cotxes, aquest trànsit, degut als cotxes, significa molta contaminació. La contaminació, com ja hem comentat, és negativa per la salut en moltes facetes diferents. Aquesta exposició a un factor negatiu com és la contaminació pot quedar contrarrestada per una dieta mediterrània, per exemple, carregada amb vitamines i amb altres factors que ens ajuden a equilibrar la balança de salut. En aquest sentit, contrarrestaríem l'exposició negativa al trànsit. Per altra banda, els éssers humans tenim un codi genètic que és el que ens guia a ser d'una manera o d'una altra. Podem ser rossos, morenos, tenir un color de pell diferent, una altura diferent, etc. I també aquest codi genètic permet expressar una sèrie de gens que ens ajuden a tractar, a processar certs contaminants presents en l'aire. En concret, tindríem el cas d'una persona que no expressa en gran mesura aquests gens que ens ajuden a processar bé aquesta contaminació i, per altra banda, una altra persona que expressaria, que manifestaria tots aquests gens que ajuden a equilibrar, a processar aquesta contaminació i això faria que la balança, que l'equilibri, tornés a la salut. Si realment descobrim que la contaminació per partícules ultrafines està afectant el desenvolupament de la intel·ligència dels nens i la seva conducta, això vol dir que s'hauran d'implementar mesures correctores a totes les ciutats d'Europa. Ja sigui fent que disminueixi el trànsit davant de les escoles, augmentant les barreres arquitectòniques a dins de l'escola, ja sigui fins i tot prohibint la construcció de noves escoles en el veïnatge de vies d'alt trànsit, però sobretot també tindrà una implicació de recerca, no? Coneixerem més sobre la dinàmica dels contaminants i sobretot en l'interior de les escoles.
coneixerem també molt més sobre el síndrome d'hiperactivitat i manca d'atenció en la població general, les seves variacions, i fins i tot els estudis amb ressonància ens permetran entendre molt millor com el cervell es modifica en aquests nens i es modifica per culpa de la contaminació atmosfèrica.